Com a alcalde de Miramar voldria convidar a tot el veïnat, a les persones de la comarca i també a les persones que ens visiten durant aquests mesos d'estiu a que puguen gaudir de lo que és el bon ambient, l'harmonia de les festes que van començar oficialment el dimecres en el sopar al carrer i tindran la seva finalització el diumenge, dia 11, en el desfile de morros i cristians i el castell piromusical que es dispararà en la carretera que baixa a la platja de Miramar. Des d'ací convide a tots a que puguen disfrutar d'uns dies d'alegria i germanor.